Hola a tothom, soc la Marta i avui us porto una nova book tag que acabo de descobrir i que la veritat m'ha fet molta gràcia, sembla molt divertida i he pensat que era la millor ocasió per fer-la, ja que aquesta setmana és Pasqua i bueno, està inspirada en la recerca d'ous de Pasqua però amb un petit gir. El títol original és A Bookshelf Scavenger Hunt, que vol dir recerca a la prestatgeria de llibres. Aleshores, com que està inspirada en aquesta recerca d'ous de Pasqua, he pensat que era la millor època per fer-ho i vaja que he vist molts vídeos fent-ho i m'ha fet molta gràcia i crec que serà xulo perquè així pots veure els llibres que tens a la llibreria, vas contestant totes les preguntes i tinc moltes ganes de començar. Deixaré, si voleu veure el vídeo original, és en anglès, però deixaré el link a sota de la noia que s'ha inventat aquesta book tag i doncs comencem amb la recerca. Vale, la primera pregunta diu: trobar un nom d'autor o el títol del llibre amb la lletra Z en el seu nom. Penya dels Tigres, Thomas Brezina. Pum, pregunta 1 encertada. Vale, pregunta 2. Trobar un clàssic. Molt fàcil. Tinc bastants clàssics. Però el primer que se m'acut és en anglès, però bueno. Del Roald Dahl, el Charlie i l'ascensor de vidre. Pregunta 2 encertada. A veure, tercera pregunta. Trobar un llibre amb una clau. Woohoo! Un llibre que tinc moltes ganes de llegir-me i que ja heu vist en el meu wishlist, els llibres d'A. A la noia li penja una clau del cabell, que suposo que és un collaret. A veure, trobar alguna cosa a la teva prestatgeria de llibres que no és un llibre. Molt fàcil. La cosa més rara que tinc. Un vaixell. Pregunta 4, encertada. A veure, la 5. Trobar el llibre més vell de la meva prestatgeria. Definitivament el llibre més vell. Perquè aquest estic segura que era de la meva mare quan era petita. Pregunta 6. Trobar el llibre amb una noia a la portada. Molt fàcil. El primer que se m'acut és les aventures, els llibres d'A, que us acabo d'ensenyar. Però com que ja l'he fet servir, em buscaré un altre. The Naughtiest Girl in the School, que ja vaig recomanar en el vídeo de llibres estrangers. 2. Layla Blue. El acertijo de Anaïta, jo crec que això es considera una noia. Agatha Mystery, Clàudia. Vaja, aquesta pregunta la tinc assolida. Trobar un llibre que té un animal. Vale. En flames. El Mockingjay. És un ocell, és un animal. Molt bé. Trobar un llibre que té un noi com a protagonista. Això sona més complicat. No. Wonder. Trobar un llibre amb només paraules, nen. Per llibre de llegir El asesinato de Pitágoras. I de llibre que compleixi la norma completament, el diccionari. Trobar un llibre amb il·lustracions. Molt fàcil. 13 històries guiades de princeses i cavallers. Era més fàcil d'agafar, està ple de dibuixos. No hi ha una pàgina on no hi hagi dibuixos. Mortadelo i Filemón. Dibuixos a tot arreu. Trobar un llibre que té lletra daurada. Lletra daurada a la part de fora. Rose and the Magician's Mask, completament daurat. I un toque de màgia de Catherine Littlewood, dos daurats. Mira, això és més fàcil del que em pensava. També tinc els enigmes de Sherlock Holmes. Doncs n'hi ha més del que creia. Trobar un diari de veritat o de ficció? Diari. Ja el tinc. Diari d'una penjada. Més diari, impossible. Fins i tot té ratlles, sí, sembla que estigui escrit a mà. Trobar un llibre escrit per algú que té un nom comú com Smith. Vale, perquè la tag, la
BookTag està fet en anglès, aleshores nom comú anglès és Smith. Doncs jo em buscaré veure un en català, en castellà i un en anglès. Fernández Vidal, Sonia Fernández Vidal, Esmorza en partícules. Un. Francesca Simón, els pitjors enemics del Bernat Berruer. Simón és un nom comú. Trobar un llibre que té una imatge de prop d'alguna cosa. Aquest llibre d'Argaletes. Tenim una imatge de prop, no? Cookies dulces i salades. És un llibre de receptes de galetes. Boníssimes. Sí que... Trobar un llibre a la teva prestatgeria que passa en un temps passat. En el primer temps, o sigui, com prehistòria o així. A veure, o sigui, llibre que passa en el temps més antic. El joven Moriarty, el misteri del dodo, de Sofia Rey, perquè passa, doncs, al segle XIX, a Anglaterra. Òbviament, Astèrix i Obèlix, que passen a l'edat antiga, clar. Doncs sí, Astèrix i Obèlix, definitivament. Trobar un llibre de tapa dura que no tingui... A veure, aquí posa jacket, però... O sigui, que no tingui... Això. Això. Déus i guerrers de Michel Faber. Dur sense jaqueta o cobriment o el que sigui. Trobar un llibre de color turquesa. Per tant, com a llibre, la Leila Bloom, el sortilegi de la clorofila de Míriam Dulini. Trobar un llibre que té estrelles. Contes d'estrelles. Contes d'estrelles, estrelles per tot arreu. La nit del cargol, també estrelles per aquí i per aquí. Aquest és molt maco perquè té una textura molt especial. Un toque de magia de Catherine Letchworth, de la trilogia Bliss. Sí, aquí hi ha estrelles pel cel i per aquí, per París. I l'última pregunta de la meva recerca de llibres. Trobar un llibre que no sigui adolescent. Bueno, en trobo un que sigui infantil. Molt fàcil. Oló, tota la meva col·lecció del Nico. Vaig ser super fan d'aquests llibres. O sigui, una cosa, estava obsessionada. Bé, i això és tot per avui. La veritat és que aquesta és una de les BookTags que més m'ha agradat, ja que m'ha permès viatjar per la meva llibreria, veure quins llibres tenia, veure quina varietat de llibres tens, i és molt divertida, i aleshores us recomano que tots els que esteu veient això, no cal que feu un vídeo ni res de tot això, com que deixaré les preguntes aquí sota, estan en anglès perquè jo les he traduït. Feu això a la vostra llibreria i aneu mirant les preguntes i aneu intentant trobar els llibres que teniu a la vostra llibreria i us n'adonareu de la quantitat de llibres, de la varietat, així podeu tornar a mirar quins llibres teniu perduts en el vostre bar de llibres teniu, etc. I m'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé i espero que a vosaltres també us hagi agradat mirar-ho. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo. Si voleu informar-vos sobre més coses lectores, sobre BookTags, clips de lectura, recomanacions, etc., podeu subscriure-vos a aquest canal i si voleu saber encara més coses sobre el món lector, com ressenyes, BookTags escrites, fotorecomanacions, etc., deixaré el link del meu blog, recomanacionsldelibres.blogspot.com, a sota. Moltíssimes gràcies per mirar aquest vídeo, ens veiem en el següent, adeu!